Bé, doncs comencem ja, no? Som força quòrum. Bé, bona tarda a tothom i gràcies per haver vingut una vegada més. Ja quasi bé estem acabant l'agost i acabant una mica les activitats d'aquest mes d'agost. La veritat és que nosaltres, qui estigui de vacances, és una pena quasi bé, perquè s'acaben les vacances, però nosaltres respirem una mica més tranquils perquè acabem de fer, portem 25 activitats quasi bé fetes i ja ens toca també descansar una mica. Però estem molt contents de com ha anat l'estiu en general i encara queden algunes poques activitats. Em sembla que tenim una activitat dissabte de visita guiada, ja concloem aquest mes d'agost, però encara continuarem amb moltes activitats més aquest mes de setembre i especialment l'octubre, que aquest any serà força intens. Bé, la conferència d'avui, doncs, una mica emmarquem amb el que és la farmàcia Esteve, perquè evidentment la farmàcia Esteve nosaltres ja l'hem conceptualitzat ara com una farmàcia barroca. Hem sentit moltes coses sobre la farmàcia Esteve, sobre la seva cronologia, sobre la seva fundació, però bàsicament entenem ara que és una farmàcia barroca més amb l'estudi que vam fer fa uns quants anys gràcies a l'Institut Català de Recerca del Patrimoni Cultural, el qual aquest estudi que va encapçalar l'Adrià Vázquez, que ens va fer una conferència fa alguns anys, però també hi van estar darrere en Francesc Miralpeix i en Joan Bosch, que són dos professors molt reconeguts en el món del Renaixement i del barroc català. Doncs vam fer aquest estudi en el qual vam tornar a recercar una mica, a tornar a emprendre la recerca després de forces anys en què s'havia fet poca cosa, s'havia fet molt fa uns anys, però s'havia anat estancant o disminuint i per tant vam tornar a reimpulsar una mica aquesta recerca entorn de la farmàcia Esteve. I a partir d'aleshores ja l'hem conceptualitzat més com una farmàcia barroca, perquè evidentment el que s'anomenaven les caixes renaixentistes sabem que són més aviat barroques, igual que els albarels, igual que especialment els cordialers, que és el lligam més destacat que hi ha amb la conferència d'avui. Dic els cordialers perquè tenim el cordialer de la farmàcia Esteve, però també tenim el cordialer de l'antiga farmàcia Martí de Puigcerdà, en el moment que la van donar, 1982, farmàcia Siurana. Això que dèiem, que tenim aquest nexe, aquest lligam entre el que són els cordialers que conservem al museu, que un és de la farmàcia Esteve, el nucli d'aquest museu, i l'altre és la farmàcia Martí. I aquest nexe ens lliga amb l'obra de Josep Sunyer i en el fons amb l'obra que existeix avui en dia al territori. Podem dir una obra, ens ho explicarà bé la nostra conferenciant d'avui, una obra que físicament la podem trobar a l'Alta Cerdanya, però a la Baixa Cerdanya nosaltres tenim avui en dia el que són les dues mostres d'obra conservada de Josep Sunyer aquí a la Cerdanya, perquè si anem al Museu del Barroc també ja en veuríem més allà. Però en aquest cas a la Baixa Cerdanya és l'única que en conservem, tot i que ell també havia fet d'obra a la Baixa Cerdanya, evidentment. I això és degut, evidentment, a un factor que nosaltres aquí en aquest museu treballem molt, tant en la recerca com en la divulgació, que és la frontera. Efectivament, això es produeix per la Guerra Civil i tenim una frontera patrimonial, podríem dir d'alguna manera. Una conservació bona, molt bona, a l'Alta Cerdanya, en canvi una conservació molt deficient o poques mostres que ens han quedat d'art barroc a la Baixa Cerdanya. I nosaltres, clar, evidentment aquesta conferència l'emmarquem també en aquest discurs que hi volem donar al patrimoni de la farmàcia Esteve, que no és un patrimoni només, no només parlem nosaltres del que és la farmàcia o el patrimoni farmacèutic en concret, sinó també de tot un context cultural i artístic, que és en aquest cas el barroc,
i aquest lligam que té molta obra, encara aquí a Cerdanya, Josep Sunyer, que la Teresa ens ho explicarà. I la presento i ens farà aquesta conferència la Teresa Ballí, investigadora en retaulística barroca catalana i especialitzada en Sunyer, si ho dic bé no m'equivoco, que ens farà aquesta conferència en què ens explicarà aquest nexe, aquest lligam que tenim amb la farmàcia, amb les nostres obres de Sunyer i la que es troba al territori especialment de la Cerdanya. Teresa, benvinguda i estem molt contents de tenir-te aquí fent aquesta conferència. Molt bé, moltes gràcies. En primer lloc, bé, jo faré l'explicació. Si hi ha alguna pregunta, alguna cosa que no us acaba de quedar clar, m'atureu i si no, al final ja també farem una ronda de preguntes. Aleshores, jo en primer lloc volia donar les gràcies al director del Museu de Llívia, el Gerard Conill, per haver-me convidat, però també als assistents que sou aquí, perquè la sala fa molt de goig i a mi també em fa molta il·lusió poder parlar d'aquest taller que fa forces anys que estudio i que havia investigat força i per tant poder-ne parlar. La conferència tindrà com dues parts. La primera és només una introducció per ensenyar-vos una mica que des de fa uns quants anys, jo diria des dels anys 70-80 del segle XX, ja s'està posant molt en valor l'estudi de l'art de l'època del Renaixement i del Barroc a Catalunya. Hi havia hagut una època que es valorava molt més l'època antiga o medieval o fins i tot el modernisme, el noucentisme, però ara ja fa una bona colla d'anys que es fan estudis també, conferències, festivals, dedicats a l'època del Renaixement i del Barroc. Llavors, en aquest sentit, us he portat alguns exemples. També valdria això que aquestes activitats que s'han organitzat des d'aquí al Museu de Llívia aquest estiu, però, per exemple, en el cas de la Catalunya Central, des de l'any 2018 se celebra aquest festival que es coneix amb el nom d'Espurnes Barroques. És un festival de 4 caps de setmana que es dedica a temes de música, de gastronomia i també estudi del patrimoni. L'epicentre del festival aquest és el Santuari del Miracle, a Riner, on justament es conserva un dels retaules més espectaculars i més ben conservats a Catalunya, que és aquest de Carles Morató, que després va daurar un pintor i daurador també molt important que es deia Antoni Bordons. És un retaule ja de mitjans del segle XVIII. Ja dic que aquí és la seu principal del festival, d'aquest festival d'Espurnes Barroques, però també es fan actes a les comarques de l'Anoia, del Bages i de la Segarra. Una mica en la mateixa línia s'han fet algunes exposicions molt interessants, per exemple a Cervera, aquesta d'artesans del Barroc. Els noms molt sovint són aquests que ha citat en Gerard, en aquest cas els comissaris van ser Francesc Miralpeix i Joan Llegües, que treballa al Museu Nacional d'Art de Catalunya. Aquesta es va fer l'any 2020 i aquesta altra, al Museu Diocesà i Comarcal de Solsona, es va fer l'any 2023. Aquesta es titulava Contra el Barroc, un món en extinció, perquè era una exposició sobretot dedicada també a la primera meitat ja del segle XVIII, quan hi ha un edicte de la monarquia espanyola que prohibeix fer o continuar fent els retaules en fusta perquè es diu que provocaven molts incendis a l'interior de les esglésies, amb els ciris i de més, doncs molts acabaven cremats. Aleshores la monarquia diu que a partir d'aquell moment els retaules s'hauran de fer en pedra. I com que a Catalunya el que sabíem més era treballar la fusta i el que més teníem era fusta, una mica aquest fet va ser una mica el detonant de l'extinció, de la paulatina desaparició dels retaules de fusta. Però bé, jo ja dic, ara us ho ensenyo perquè veieu que es van fent coses en aquest sentit. Per exemple, també l'obertura el mes de febrer de 2024 del Museu del Barroc a Manresa. Manresa ja tenia al museu una col·lecció important d'art barroc, però el 2024 van inaugurar aquest museu, on certament hi ha una part de l'obra de Sunyer, perquè després veurem que el taller originàriament era en aquesta ciutat,
I després el Museu del Renaixement, que també es va inaugurar el desembre del 2024, aquest està situat al Palau de Requesens de Molins de Rei. També havia posat aquí aquesta investigació que ha citat en Gerard, de l'Adrià Vázquez Vives, des de l'Institut Català de Recerca en Patrimoni Cultural, doncs que van ser 2 projectes que se li van encarregar per estudiar el patrimoni barroc de les valls de l'Alt Pirineu. Aleshores, bé, la primera va ser entre el 2022-23, la segona entre el 2024-25, molt interessant perquè, tot i que siguin esglésies petites, el patrimoni que poden conservar a l'interior, segurament, a part d'algun estudi local o així, no s'havia estudiat. Per tant, s'ha de documentar, s'ha d'inventariar, s'ha de veure l'estat en què es troba, perquè a vegades l'estat també és una mica delicat i convé restaurar aquelles obres. I bé, i en aquest sentit jo us havia posat aquí la foto també de l'estudi que es va fer del mobiliari de la farmàcia de Llívia, que hi ha aquí al museu, i dels cordialers i les caixes aquestes pintades, que després en parlarem. O, finalment, en aquest repàs de valorització de l'època del Renaixement i el Barroc, aquest any 2026 també s'està fent una activitat, que és aquesta primavera barroca, que té o que neix, diguem-ne, de la commemoració del 400 aniversari d'un arquitecte i tracista del segle XVII, Fra Josep de la Concepció, era un arquitecte de l'Orde dels Carmelites, i aquesta exposició es pot veure fins, em penso que és el mes de setembre aproximadament, al Museu de Valls. Però, ja dic, això de primavera barroca també és un seguit d'activitats. Hi haurà un cicle de conferències i de visites guiades que es faran entre setembre i octubre en aquest Museu del Barroc de Manresa. I després hi ha una altra exposició que és a l'Església de la Pietat de Vic, que és sobre un pintor biguetà, també de mitjans del segle XVIII, que és aquest Marià Colomer. Per tant, aquesta activitat de primavera barroca també seria posar al dia una mica i promocionar aquesta època de l'art català. No volia també deixar d'esmentar el treball que es fa tant des del Centre de Restauració de Béns Mobles de la Generalitat de Catalunya, Valldoreix, com des del centre del Departament dels Pirineus Orientals, que està, el Centre de Restauració que està a Perpinyà, perquè en aquests 2 llocs es fa una investigació, recerca, restauració de moltes de les peces que ens afecten, que parlarem. Per tant, la feina d'aquests 2 centres d'investigació i restauració també és molt important. I després, com també ha dit en Gerard a la presentació, clar, si només haguéssim de parlar del taller del Sunyer des de Catalunya, des del Principat, des del que ara és estrictament Catalunya, doncs bàsicament hauríem de dedicar-nos a mirar fotos en blanc i negre. Algunes amb retaules i altres desapareguts, destruïdes, com aquestes que us ensenyo. És veritat que el patrimoni català, el patrimoni religiós de les esglésies de Catalunya ja va patir uns efectes importants, negatius, durant les desamortitzacions que hi va haver al segle XIX. Però després, sobretot la Guerra Civil, les primeres setmanes de la Guerra Civil espanyola, el juliol i l'agost de l'any 36, doncs van, diguem-ne, acabar-ho de rematar, però d'una manera molt eficaç, malauradament, perquè, bé, jo diria que un 80 o un 85% de tot el patrimoni que hi havia en aquestes esglésies es va destruir, des del bàndol republicà, però no perquè hi hagués un component o un rebuig des del punt de vista artístic, ni molt menys, sinó perquè hi havia un rebuig des del punt de vista religiós, en tant del que representava l'Església més de dretes, més estricta
i que donava suport al bàndol que s'havia aixecat, el bàndol de l'exèrcit franquista. Bé, només a títol d'exemple d'aquestes fotografies en blanc i negre a l'Arxiu de Barcelona, a l'Institut Ametller d'Art Hispànic, al Centre Excursionista de Catalunya, n'hi ha moltíssimes, però us ensenyo, per exemple, a l'esquerra, a la vostra esquerra, l'interior de la Basílica de Santa Maria del Mar, a Barcelona, com va quedar, o a la dreta l'església del Sant Esperit de Terrassa. Algunes van servir de magatzem, o de dipòsit, o de pàrquing per cotxes, com veieu aquí a Terrassa. Aquest és també l'abans i el després de l'església jesuítica de Betlem, l'església que hi ha a la Rambla de Barcelona. Va quedar, com veieu, justament només l'estructura. O retaules que van perdre, com el Major de Llívia, o Jo soc de Palafrugell, doncs el retaule Major de Palafrugell, que era obra de l'escultor biguetà Pau Costa. Ja dic que és una petita mostra, però arreu de Catalunya trobaríem exemples tant de retaules majors com de retaules laterals. Es va destruir pràcticament tot i si no es va destruir era perquè moltes vegades els deien, doncs mira, tancaven la porta de l'església i els deien mira, aquí ja ho hem cremat, marxeu que aquí ja no queda res, i els enganyaven. La gent del poble o la gent del poble s'emportava aquell sant o aquella escultura cap a casa per evitar que la cremessin i que la destruïssin. Bé, això és el que ens passaria, deia, si miréssim només el Principat, si només miréssim Catalunya. En el cas del Sunyer tenim aquesta excepcionalitat, que de fet tampoc no és tan excepcional en el sentit que hi havia altres tallers que de Catalunya havien treballat a la Catalunya del Nord, però ja dic, el Sunyer és un taller molt actiu, molt prolífic, i per la zona que avui, diguem-ne, depèn de França, el Departament dels Pirineus Orientals, doncs les obres sí que s'han conservat. Aquí us he posat una mica la regió, bàsicament estaríem parlant del Rosselló, el Conflent i la Cerdanya, hi ha l'alta i la baixa, però amb aquesta distinció de que a l'alta sí que es conserva i en canvi a la baixa no. I us he posat una mica també els noms de les principals ciutats, viles o municipis on hi ha aquesta obra conservada. No els podrem veure tots, perquè n'hi ha molts, però sí que a mesura que avanci la conferència anirem veient exemples. I encara us he posat aquest mapa també de la Cerdanya, perquè jo ja m'imagino que vosaltres coneixeu molt bé el territori, més que jo, però per distingir aquesta part de la Baixa Cerdanya, que depèn de Catalunya, de l'estat espanyol. Aquí, bàsicament, veurem que Sunyer va treballar a Puigcerdà i a Llívia, i després la zona de l'Alta Cerdanya on l'obra s'hauria conservat. I aquí sí que veurem, per exemple, el cas de Llo, el cas d'Ur, el cas de Font-romeu, de la Tor de Querol. Per tant, hi ha molts més exemples i l'avantatge, ja dic, és que l'obra és conservada. L'altre dia encara repassava un article que es va publicar justament en un butlletí d'aquí dels quaderns de Llívia, d'una noia que es diu Anna Bruguera, una historiadora de l'art, i ella ja, em penso que és l'any 92, ja atribuïa aquest retaule de Llívia, que us ensenyava fa un moment, al taller del Sunyer. I ella deia que, evidentment, aquesta frontera que nosaltres ara és una frontera administrativa i és una frontera política que divideix el territori, en aquella època per als artistes, pels artesans, escultors, pintors, etc., no hi era com a tal. De fet, ella diu que tant l'Alta com la Baixa Cerdanya, fins a finals del segle XVIII, van dependre del bisbat d'Urgell, de la diòcesi d'Urgell. I, per tant, ja dic, creuaven d'un cantó a l'altre sense cap tipus de conflicte ni de, diguem-ne, barrera o frontera territorial. Bé, el cas del Sunyer, com dic, és força interessant
excepcional en diferents sentits, també en aquest que són una família que hi ha diversos membres, des de mitjans del segle XVII fins a finals del segle XVIII, per tant, aproximadament uns 150 anys, que es dediquen a l'ofici d'escultor. El primer escultor, potser no ho veieu perquè és una foto d'un llibre, però jo us ho explico. El primer escultor de la família és un Pau Sunyer, que havia nascut a Barcelona cap a 1615-1620, però que es va traslladar a Manresa i és on va començar a treballar. Va començar a treballar al costat del taller de Joan i Francesc Grau, que era un altre taller molt important que controlava la comarca del Bages durant el segle XVII. Aquest Pau Sunyer col·labora primer amb el taller de Joan i Francesc Grau i després emprèn el relleu, per dir d'alguna manera. Aquest Pau Sunyer va tenir un fill, que es deia Josep Sunyer, que es va morir abans que el seu pare. És a dir, el pare mor, el Pau Sunyer mor el 1694 i en canvi el fill mor el 1682. Per tant, aquest senyor no va poder continuar, no va poder ser el seu hereu. Però aquest Josep Sunyer havia tingut 2 fills que també es dedicaran a l'ofici d'escultor i que són els que ens interessen a nosaltres. Josep Sunyer i Raurell i Pau Sunyer i Raurell. Són els nets de Pau Sunyer i són els que s'instal·len a Prada de Conflent i per tant treballen en aquesta regió dels comtats nord-catalans durant les 2 primeres dècades del segle XVIII. Tampoc no us vull atabalar molt amb això dels anys i els fills i els nets, però una mica perquè us situeu. De fet, he dit que són 2 germans, són 2 nois, però hi ha també una germana, Maria Sunyer, que es va casar també amb un escultor de Manresa, que es deia Francesc Ferriol. I aquest Francesc Ferriol és l'escultor que tenim documentat que l'any 1691 li van encarregar el retaule major de l'església parroquial de Puigcerdà. Aleshores, segurament és aquest Francesc Ferriol, com dic, l'escultor que per primera vegada es relaciona amb la Cerdanya. Ja dic, l'encàrrec és del juny de 1691, però aquest escultor, Francesc Ferriol, abans de l'octubre de l'any 91 es mor. I aleshores, aquest retaule que tot just devia haver-se començat, se contracta novament a Josep Sunyer i Raurell. Hi ha un pagament a l'arxiu que diu que Josep Sunyer es farà càrrec d'acabar-lo. L'obra, de fet, segons el contracte, s'havia de fer a Manresa i després, un cop feta, l'escultor es traslladaria a Puigcerdà amb les peces i farien el muntatge a l'església, que era el procediment habitual. Això suposem que degué passar, aquest muntatge, cap a 1694-95, perquè també a l'arxiu de Puigcerdà vaig localitzar aquest document, que encara que, ja sabeu, la lletra dels notaris, tal, és un pagament també que es fa per el daurat d'un retaule de Nostra Senyora del Carme de Puigcerdà, però a mi el que m'interessa és que els testimonis, els que firmen a baix com a testimonis, són Gaspar Illes i Pau Sunyer, amb 2 joves arquitectes de Puigcerdà. Això és el que diu a baix de tot i, per tant, sabem que el 22 d'octubre, que és aquest pagament de l'any 95, almenys Pau Sunyer, el germà, estava a Puigcerdà. Ja dic, i d'aquí a suposar que s'hi havien traslladat per controlar que aquest retaule es muntés bé i es col·loqués a l'església, és un suposar, però és bastant possible. Bé, ja dic que, de totes maneres, segurament es traslladen a Puigcerdà i després de Puigcerdà es mouen cap a Prada de Conflent. Per què? Perquè l'any següent, l'any 1696, tenim que els 3 germans, Josep, Pau i Maria,
compren una casa, el que la compra, el document està també a nom de Josep Sunyer i Raurell, que era el gran, doncs el que la compra fa els pagaments corresponents. És una casa que estava situada, sabem, al carrer de la Rua, que és el carrer a Prada de Conflent que porta cap a l'església parroquial, cap a la plaça del poble, i allà també començarà a ampliar la família, per dir d'alguna manera. Abans no ho he dit quan parlava del tema de l'arbre genealògic de la família, però els dos germans, Josep Sunyer i Raurell i Pau Sunyer i Raurell, es van casar amb dues nebodes de Francesc Grau, que era aquest escultor de Manresa. És a dir, que una mica les famílies aquestes d'escultors, d'oradors, també s'anaven emparentant entre ells. Llavors, Josep Sunyer Raurell a Prada de Conflent hi té 4 fills. D'aquests 4 fills també n'he destacat 3, són aquests de la part de baix, Pere, Josep i Benet Sunyer, perquè el primer, Pere Sunyer, va néixer a Cotlliure a finals del 17, sí, el 1698, quan s'havia contractat el retaule major de Cotlliure, i es va morir l'any 1704 a Font-romeu, que és un altre dels llocs on treballa el seu pare, Josep Sunyer i Raurell. A l'ermita de Font-romeu, quan entres a mà esquerra, hi ha aquesta làpida de pedra, aquesta sepultura, que veieu que diu Sepultura de Pere Sunyer, fill de Josep Sunyer, escultor, habitant a Prada, morí el 20 de setembre de 1704. Jo ho llegeixo de pressa perquè ja m'ho he preparat moltes vegades, però no és fàcil. Però això també ja se sabia de fa molts anys. El que hi havia aquí és un malentès amb les dates, perquè la gent es pensava, els historiadors primers que s'hi havien dedicat, es pensaven que aquest escultor, que aquest noi, estava ajudant el seu pare a Font-romeu. No el podia ajudar perquè havia nascut l'any 1698 i es mor el 1704, per tant era un nen. Però sí que se li degué morir mentre ell treballava a l'ermita i, per tant, el va voler enterrar allà. Aquest seria el Pere Sunyer. El Josep Sunyer, altre cop el mateix nom que el pare, aquest es va morir a Barcelona l'any 1736 i aquest sí que estava ajudant el seu pare a decorar una capella del Roser al convent de Santa Caterina de Barcelona. Aquest sí que sabem que era jove escultor i que treballava amb el seu pare. I l'altre és aquest Benet Sunyer, que agafa, diguem-ne, les regnes del taller novament a Manresa, quan el seu pare hi torna cap a 1715, doncs Sunyer, aquest pare, Josep Sunyer Raurell, no es mor fins a l'any 1751 i després continua aquest Benet Sunyer, que per això us deia que la trajectòria s'allarga fins la segona meitat del segle XVIII, no fins a finals, però sí almenys fins a aquests 1760-65. Bé, per tant, tenim aquests 3 germans instal·lats a Prada de Conflent, tenim que hi compren la casa, que hi creen un taller, perquè també tenim contractes d'aprenents que passen a aprendre l'ofici en el taller, per exemple, Segimon Pujol o Pere Navarra, són escultors que després tindran una activitat important pel seu compte i que s'havien format al taller del Sunyer a Prada. I encara hi ha un altre indici important, i és que Josep Sunyer va demanar per col·legiar-se, per formar part del Col·legi de Sant Lluc de Perpinyà. Això era una mena de gremi d'oradors, pintors, escultors i brodadors que treballaven al Rosselló i que tu t'havies de gremiar si eres un mestre forani i volies treballar en aquella zona. Havies de passar una prova i havies de pagar una taxa, un impost cada any, però després podies treballar sense cap tipus de problema. I ell va estar agremiat, ja dic, col·legiat en aquest col·legi de Sant Lluc, fins i tot hi va haver 2 anys que en va ser el president, i per tant hem de pensar que la seva intenció era de quedar-se en aquesta regió almenys durant una bona colla d'anys. I també a l'any 96 li arriba aquest contracte del retaule major de Prada.
El contracte és del març de l'any 96, però el retaule no s'havia de començar fins a l'1 de gener de l'any 97. És un retaule que estava valorat en 475 dobles d'or i que es va acabar al finals de l'any 99, de l'any 1699. Allà va treballar-hi amb l'ajut d'un fuster de Prada, que es deia Simó Paré, que era el que li havia d'ajudar amb els elements arquitectònics i a muntar també el retaule. I ja dic que sabem que a finals de l'any 99 l'obra estava enllestida. De fet, els administradors de la parròquia es van plantejar encarregar una visura. Una visura era contractar 2 altres escultors perquè valoressin si l'obra s'ajustava al contracte que s'havia fet. Però al final aquesta visura no es va fer, segurament perquè els parroquians de Prada ja estaven prou endeutats. Penseu que quan Josep Sunyer faci el seu testament dirà que la parròquia de Prada encara li deu diners a compte del retaule aquest major. Per tant, la visura hagués sigut una despesa més i, per tant, a l'octubre del 99 van decidir que l'obra estava bé. És un retaule que, si l'heu vist, és espectacular. Els francesos l'expliquen com el retaule més gran de França, perquè realment, com a moble de fusta, jo no els he vist tots, potser segur que ells tampoc, però és monumental. El Sant Pere que hi ha al centre presidint el retaule, diuen que si es posés dret faria 2 o 3 metres d'alçada, per tant és enorme i és d'una qualitat excepcional. És a dir, és un retaule que, com a carta de presentació per aquest taller, va ser molt eficaç. És a dir, a partir d'aquí els encàrrecs van anar vinguent un darrere l'altre. De totes maneres, us volia comentar una mica més aquest retaule, perquè, com dic, és la primera obra que fa el taller, que fa Josep Sunyer Raurell, i una de gran ambició. I, per tant, volia que us fixéssiu, per exemple, en l'estructura de sòcol, predel·la, 2 cossos, si parlem en vertical, si parlem en horitzontal. I si parlem en vertical, parlem d'un carrer central on hi ha aquest Sant Pere, que no és l'habitual, perquè l'habitual seria un Sant Pere en el moment del martiri, amb la creu invertida, però aquí és un Sant Pere in càtedra, que es diu, és a dir, assegut a la cadira episcopal, com a patriarca de l'Església romana, i a dalt hi ha la Mare de Déu dels Àngels, que després és la mateixa dedicació que hi haurà a Llívia o a Cotlliure. També als carrers intermedis, als carrers laterals, hi ha aquestes escenes en relleu. Aquestes són de la predel·la, però també us ensenyaré la dels carrers, perquè són escenes de la vida de Sant Pere, però a mi m'interessa fer-vos notar que en algunes de les composicions l'escultor utilitza gravats d'artistes europeus, francesos sobretot, a vegades flamencs, a vegades holandesos o alemanys, d'artistes que eren de mitjans del segle XVII. A veure, això tampoc no és una cosa molt excepcional, és a dir, hi ha molts pintors i escultors catalans que utilitzen models de gravats, però sí que quan ho trobem ens indica que eren mestres, que eren escultors que d'alguna manera intentaven posar-se al dia, intentaven conèixer coses que es feien en altres llocs d'Europa. Ja dic, sempre hem de suposar per la via del gravat. No vol dir que Josep Sunyer hagués viatjat ni a França, ni a París, ni a Roma, ni enlloc. Però sí que li arribaven aquests dibuixos, aquests models, i els feia servir per les seves composicions. No sé si aquí veieu l'escena de Sant Pere caminant sobre les aigües, amb aquesta barca i tal, i que s'assembla molt a aquesta composició de la part de baix d'aquest François Chevaux. En aquests 2 casos, que us ensenyaré ara, encara és més clar. Això és Sant Pere alliberat de la presó. Fixeu-vos el gest de Sant Pere amb la mà, que vol sortir cap a fora del relleu, i aquesta figura de Sant Pere, també d'aquest gravat de Jean Mariette, la cadena aquesta que hi ha a la paret,
o l'àngel, que és una mica diferent, el gest de la mà, però que també hi recorda. O aquesta altra, que és Sant Pere i Sant Joan guarint un invàlid. Veieu també, a vegades respecte del gravat la composició està girada, quan es trasllada la fusta, però veieu Sant Pere, Sant Joan amb el braç aixecat, l'invàlid que està aquí assegut a les escales, aquella figura que porta el cap cobert, que està com demanant almoina, seria aquesta d'aquí del lateral. Ho veieu més o menys? Sí? Ja dic, és un comportament habitual, però que és molt interessant d'anar resseguint. Per exemple, en el cas de les escultures del retaule, que són els 12 apòstols, aquest Sant Andreu, veieu que també té una solució molt semblant al Sant Andreu que hi havia al creuer de la Basílica de Sant Pere del Vaticà, que havia esculpit un escultor flamenc que es deia François Duquesnoy. I aquest gravat d'aquesta escultura tan important que estava al Vaticà, doncs segurament arriba a mans de Sunyer, perquè ja dic, hi ha altres artistes de l'època que també l'utilitzen. Ell l'utilitza aquí a Prada de Conflent, però també l'utilitza en una altra parròquia més petita, que és a Sant Sadurní de Vilademunt, retaule major, i també a Cotlliure. Bé, ja us dic que la importància d'aquest retaule major de Prada és cabdal i a partir d'aquí comencen a succeir-se els encàrrecs. Aquest és el retaule major de Cotlliure, que es va encarregar abans i tot que s'acabés el de Prada. Aquí l'encàrrec és de l'octubre de l'any 98 i us deia que el de Prada s'havia acabat a finals del 99. Per tant, des de Prada o fent viatges puntuals a Cotlliure ja devia anar engegant o duent a terme les dues obres. L'estructura és molt semblant. La diferència que volia fer notar és, si voleu, us faig només un apunt sobre el tema de la policromia, perquè no ho he dit, i aquest de Prada, encara que, aquí veig que es veu també una mica daurat, però si mai aneu en directe a l'església parroquial, el retaule de Prada, la policromia va ser restaurat, em penso que al segle XIX, a finals del segle XIX. Llavors, els colors són molt com pastel, diríem, són tons de crema, blau cels. Llavors, l'altre dia que en parlàvem, jo els hi deia, res a veure amb el que hauria amb l'aspecte d'origen. És a dir, en aquest sentit, el de Cotlliure és molt més fidel, perquè els retaules anaven, després també en parlarem, tots coberts de pa d'or, de làmines d'or molt fines, i quan més daurat, més espectacular i més efectista. Per tant, si mai els veieu en directe, tot i que el de Cotlliure està molt brut, també s'ha de dir, però és més veraç l'aspecte que devia tenir al segle XVIII el de Cotlliure que no pas el de Prada, que va ser restaurat. Llavors, aquest de Cotlliure, dic, la traça és molt semblant. El que va eliminar aquí són aquests àngels músics, no sé si us hi heu fixat, a Prada, aquí entre el primer cos i el segon hi ha uns àngels penjant que porten unes trompetes, hi ha també uns bustos dels doctors de l'Església, doncs això a Cotlliure s'ha eliminat. Per tant, diguem-ne que potser la retícula, l'arquitectura, es veu com més clara, es veu més estructural. També, si voleu, aquí podríem destacar molt aquest carrer central, que s'obre com una mena de tub o de canal, on hi ha la Mare de Déu dels Àngels i a la part de dalt Sant Pere, també aquí com a bisbe, com a patriarca. Però, ja dic, l'estructura és molt similar. I el mateix torna a passar amb el retaule major de Llívia. Aquest, fixeu-vos, ja us he dit abans que aquesta historiadora de l'art, l'Anna Bruguera, l'any 92 ja el va atribuir al taller del Sunyer. Passa que no havia trobat, o en tot cas no ho va dir, cap document. Jo sí que vaig trobar a l'Arxiu Històric Comarcal de Puigcerdà
3 èpoques, 3 pagaments. El primer és del juliol de l'any 1700, que Josep Sunyer cobra 50 dobles per fer aquest retaule. El segon és del novembre, també de 1700, us l'he posat aquí, tot i que tampoc no es llegirà gaire, però aquí a la dreta, en aquesta part que hi ha subratllada, diu que cobra en dit nom posada la primera andana del retaule a Josep Sunyer. Per tant, ja dic, i es parla del retaule de Llívia. Per tant, el segon pagament seria el novembre de 1700 i després l'altre pagament que vaig localitzar, que ja era per l'acabament de l'obra, és de 1704. Aquest retaule, com deia abans en Gerard, fins a l'any 36 estava a l'església parroquial i estava en perfecte estat. A l'any 36, aquí, jo tampoc no és que això ho hagi estudiat molt, però està documentat que hi havia un comitè anarquista liderat per un senyor que li deien Martín el Cojo de Màlaga, devia ser coix, i aquest senyor va ser el que va liderar aquesta crema del retaule aquest de l'església de Llívia. És veritat que ara n'hi ha un altre que es va comprar amb alguna parròquia pel nord d'Espanya, però no és el de Josep Sunyer i Raurell. Segur que aquestes fotos ja les havíeu vist alguna vegada. Aquesta és de l'Arxiu Mas de Barcelona i aquesta és del Centre Excursionista. És una mica més de prop, però en canvi no es veu el retaule sencer. Ja dic que era un retaule dedicat també a la Mare de Déu dels Àngels. És una solució que aquesta Mare de Déu que Sunyer fa servir molt habitualment, una Mare de Déu que va acompanyada d'uns quants angelets, que és com si l'ajudessin a pujar cap al cel, és una cosa entre Immaculada i Assumpció de la Verge, i després a dalt hi ha Sant Josep amb el nen, a dalt de tot hi ha l'Arcàngel Sant Miquel, i després aquí fixeu-vos que el que ha fet és treure els relleus laterals, aquests relleus que a Prada hem dit que eren històries de Sant Pere, i aquí, en canvi, a Llívia són escultures exemptes. Són escultures de Sant Bonaventura, Sant Esteve, Sant Tomàs d'Aquino. Per tant, un predomini més gran de l'escultura i sempre també aquesta cosa que el retaule s'encaixa, s'encabeix perfectament bé a l'estructura del presbiteri, de l'absis, aquest tema de la columna salomònica, és a dir, tot un seguit d'elements que són molt característics del taller. Bé, i després encara hi hauria aquest encàrrec de Font-romeu, també el 1704, per això dic que van molt seguits, que és el retaule també major d'aquí de l'ermita. En aquest cas és una església, una capella més petita, però l'estructura també del retaule, ara el veurem, és molt semblant als anteriors. En aquest cas, Font-romeu era un santuari, un ermitatge que sembla que es va fundar al segle XI o XII. Hi ha aquest tema sempre d'una llegenda, com a Núria o a Riner, una llegenda que explica que hi havia uns pastors, que se'ls va aparèixer la Mare de Déu, que va fer algun miracle, i després també apareix, així com una mica per sorpresa, per art de màgia, una talla romànica, una escultura de fusta de la Mare de Déu, i a partir d'aquí es construeix el santuari. Aquest santuari, al segle XVII, a finals del segle XVII-XVIII, es va ampliar, com us deia, la capella, però també es va ampliar tota aquesta zona pels peregrins, perquè era un lloc de peregrinatge, en tant que, ja dic, anaven a demanar favors o miracles a la Mare de Déu. També hi ha un lloc amb una font d'aigua, que també està molt lligat a aquests centres marians de la Mare de Déu. I a l'interior es van construir dues capelles laterals. Aquestes dues capelles, fixeu-vos, aquest retaule era el retaule major que hi havia a l'època del Renaixement
perquè està dedicat a la Mare de Déu. Veieu les escenes de la visitació, l'adoració dels reis, etc. Llavors, aquest retaule el van treure de l'altar major i li van canviar la dedicació, el van dedicar a Sant Joan Baptista i el van posar en una de les capelles laterals. Per tant, el van reaprofitar. A l'altra capella lateral hi ha aquest retaule dedicat a Sant Josep, que jo diria que l'estructura arquitectònica també es pot atribuir, si més no a Josep Sunyer i Raurell, al taller, perquè ara les obres diguem-ne que han baixat de monumentalitat i d'espectacularitat, però l'estructura hi fa pensar bastant, i també l'escultura del sant titular, aquest Sant Josep també amb aquest gest dels braços, amb aquesta barba, ara en veurem més exemples, rinxolada, els cabells, és molt típic de Josep Sunyer. Els altres sants no, perquè jo crec que fins i tot n'hi ha algun que és reaprofitat. Fixeu-vos que aquest sant bisbe, que no sé quin sant bisbe és ara mateix, però és molt petit, vull dir, i els de dalt, en canvi, sembla que sobresurten. Per tant, deuen ser peces que es van muntant al retaule, però que potser no hi anaven d'origen. Però, en tot cas, ja dic, sobretot el retaule major de l'ermita, que s'assembla novament als que hem vist anteriorment. El de Prada, el de Cotlliure i el de Llívia. Aquí una foto més de detall. Aquí el que ha canviat una mica, si voleu, és que ja no hi ha els apòstols davant de les columnes, sinó que aquí el que hi ha són dues virtuts, la fe i la fortalesa, aquesta figura que porta els ulls embenats, que porta una creu, és la fe, que confia cegament, per això porta els ulls embenats, i a la part de dalt, en comptes també de ser els apòstols, són aquests 4 doctors de l'Església, aquests 4 sants bisbes. A dalt també hi ha el Sant Martí, que és el patró d'Odello, de la vila de Tocar de Font-romeu. I l'he posat aquí, encara que sigui un encàrrec posterior, però també hi he posat el cambril, perquè aquesta, és a dir, darrere d'aquesta talla que dèiem romànica de la Mare de Déu, que és l'objectiu, diguem-ne, l'objecte del santuari, cap a 1715-1717 es construeix una habitació, un espai quadrat, que és el cambril, és a dir, és l'espai que permet per darrere, si heu anat a Montserrat, pots anar per darrere les escales i apropar-te al màxim a la Mare de Déu, a la talla aquesta romànica. Doncs aquest cambril també el decora Josep Sunyer i Raurell, segurament, ja dic, just abans de tornar cap a Manresa. Aquest seria l'últim encàrrec que rep aquí a la Cerdanya cap a 1715-1717. És un espai també molt interessant, perquè veieu que està tot decorat amb relleus, amb aquests angelets, amb aquestes petxines, però a mi m'interessava sobretot ensenyar-vos aquests 4 àngels que hi ha en les cantonades, que són àngels músics que porten instruments i que tinc bones imatges perquè fa 4 o 5 anys es van restaurar. Es va restaurar un taller, penso de Prada o de Perpinyà, dels Bedani, i fixeu-vos la qualitat de les peces quan es poden veure de prop, quan es poden veure sense pols i amb llum, doncs guanyen moltíssim. També els volia aprofitar una mica per parlar, ni que sigui 2 minuts, del tema de la dauradura i la policromia de les obres, perquè en aquestes peces de fusta el treball del daurador, de la persona que posava les robes i el daurat, era un treball molt important, era el responsable de l'aspecte final de les obres. En aquest cas sabem que el daurador és un senyor que es deia Fèlix Escrivà, que era el gendre de Josep Sunyer i Raurell. És a dir, aquest Fèlix Escrivà es va casar amb una filla de Josep Sunyer i Raurell, novament això d'anar fent família, i aquest daurador, que sabia molt, perquè també s'havia format amb el seu oncle, que es deia Joan Escrivà i que també era pintor i daurador, doncs fa aquest treball. Penseu que la fusta
el primer que s'ha de fer és donar-li diverses capes de guix, perquè la fusta és un element orgànic i, per tant, amb la calor i el fred es pot esquerdar o pot fer moviments, etc. Per tant, li donaven diverses capes de guix i el anaven polint. Després hi posaven el daurat, que és aquest pa d'or, unes làmines molt i molt fines d'or, que només amb el contacte amb la pell s'enganxaven a l'escultura. La part de les cares, dels braços, tot això és el que se'n diuen les carnacions, que es feia aquí també, amb pintura a l'oli de llinosa, és a dir, amb un oli natural de plantes i amb color blanc, amb pigment blanc, com si fos un pintor, i després quedava també el tema de les robes. Veieu les robes que estan decorades, això és el que es diu estofat, no és un estofat de cuina, és l'estofat de pintar les robes, que es podia fer de dues maneres. A vegades el que feien era brunyir amb una mena de punxó, feien tornar a sortir l'or que hi havia sota. És a dir, pintaven i després rascaven perquè sortís l'or, el pa d'or que havien posat a sota. O a vegades feien aquesta decoració que es diu a punta de pinzell, és a dir, amb un pinzell feien motius florals, geomètrics, angelets, és a dir, tot un repertori que, a més, moltes vegades ens ajuda a identificar el daurador, perquè, per exemple, aquesta mena de motiu de sanefa que fa Fèlix Escrivà, després el trobem en altres obres seves. Per tant, ja dic, clar, aquestes escultures només de fusta tenien un aspecte quan les acabava l'escultor, però quan les havia acabat el daurador canviaven totalment. És a dir, aquest era l'aspecte que es volia. Bé, i aquí havia tornat a posar el mapa de la comarca perquè a partir d'aquí de Font-romeu venen tot un seguit d'encàrrecs, i ara ja anirem acabant, que són aquests que us deia de l'Alta Cerdanya i que, si teniu ocasió, si el temps i les esglésies en algun moment estan obertes, doncs podeu anar visitant, perquè, ja dic, tret d'aquests que he posat de Puigcerdà, que estan destruïts, perquè, evidentment, l'església, en aquest cas de Puigcerdà, no és que es destruís durant la Guerra Civil, és que ja a finals del 18 els incendis de les tropes franceses ja van destruir retaules. A part del retaule aquest que he dit que havia començat Francesc Ferriol i que acaba Sunyer, que va desaparèixer a finals del segle XVIII, també hi va fer el retaule de Sant Eloi i el de Sant Sebastià. Aquests dos retaules estan documentats, amb documentació de l'arxiu, que es van encarregar a Josep Sunyer Raurell. I després també una reforma del presbiteri, hi havia de fer el sagrari, unes credences, que són unes tauletes que servien per oficiar la missa, una balaustrada, tota la decoració l'havia de fer Josep Sunyer Raurell. Això s'ha perdut, evidentment, a Puigcerdà, com també s'ha perdut el retaule major de Llívia, hem dit, però, en canvi, si anem resseguint les parròquies de l'Alta Cerdanya, doncs a la majoria trobarem obra conservada. Aquesta és l'església de la Tor de Querol, i aquí dins, i disculpeu-me una mica per les fotos, perquè les de l'interior és això que us dic. Aquestes fotos tenen uns quants anys, arribes al poble, l'església està tancada, has de buscar la casa, el qui te diu que hi ha tal persona que té la clau, potser no hi és, i si hi és, li has de dir si te va bé, si li va bé que te vingui a acompanyar per obrir l'església, a vegades te deixen la clau i te diuen tu mateixa, ja me la tornaràs. Però era una mica com una gimcama. Però bé, aquest és el major de la Tor de Querol. Si n'hi ha algun que està documentat us ho diré, la majoria no estan documentats, però sí que estan atribuïts des del punt de vista estilístic. Ja dic, això que us he dit abans de la columna salomònica, l'estructura, les escultures exemptes. Us ensenyo, aquest és el de Sant Francesc Xavier, que està
just a l'entrada d'aquesta mateixa església de la Tor de Querol, és el retaule, perquè aquest altre Sant Francesc Xavier, després us el tornaré a ensenyar, és una escultura molt petita que hi ha en una altra parròquia que és Ur. Però com que s'assemblen tant tots dos, per això els vaig voler posar junts, perquè vosaltres mateixos poguéssiu valorar. També és fàcil, en l'escultura exempta, veieu aquests nassos tan punxeguts que fa, aquestes cares així tan anguloses, això que deia abans de la barba rissada, és característic del seu taller. Fixeu-vos, aquest retaule de Sant Francesc Xavier, a la part de baix, té una urna que hi ha aquest jacent, aquest Sant Francesc Xavier jacent, que vaig poder fotografiar més bé perquè es va portar en una exposició del Museu d'Art de Girona, i aquí l'he posat també, sobretot per ensenyar-vos aquests temes també que són tan propis del barroc, que són sants que estan en el moment de l'agonia, en el moment de morir, però que evidentment per ells morir és entrar en contacte amb Déu. Santa Teresa d'Àvila, Sant Ignasi de Loiola, Sant Francesc Xavier. Aquestes iconografies que uns anys abans no hi eren i que a poc es van introduint. I també l'he posat perquè veieu que s'assembla molt a una escultura en alabastre, en pedra, que farà Sunyer quan torni a Manresa, cap a 1717-18, que és aquest canonge de la seu de Manresa, el canonge Mulet. Aquesta escultura passa que també es va cremar, però no es va cremar a la Guerra Civil, es va cremar ara fa 4 dies, que la tenen en el claustre, en una capella, em penso que deien de Santa Llúcia, hi havia tot de ciris, i allò es va encendre, i clar, és de pedra, però hi va haver tanta escalfor, que això es va començar com a fondre, com si fos cera, i la van restaurar, però jo no l'he vist en directe, però em sembla que van fer una feina de miracle perquè va quedar trinxada. Una feina excepcional. Vull dir que tenim molt mala sort a vegades, però bueno, és el que passa. Aquest és Sant Antoni del Ro. Aquí el retaule major és aquest de Sant Antoni. Fixeu-vos novament això que deia de les iconografies. Hi ha Sant Francesc Xavier. Aquest és Sant Galdric o Sant Isidre, depèn del nom que li voleu posar. Fins a 1714, penso, havia de ser Sant Galdric, però després la monarquia espanyola imposa per tot el territori, per tot l'Estat, a Sant Isidre. De tota manera, la iconografia canvia molt poc. Sempre és aquest sant amb vestit curt, amb botes, amb el bastó, amb les espigues de blat. Ara us en ensenyaré algun altre, per exemple, aquest del Mas Girbés. Vaig per passos i no em fumaré un embolic. Aquestes, dic, són les del retaule major de Sant Antoni de Ro. Llavors hi ha aquesta altra parròquia, Llo. Aquí hi havia hagut aquest mas Girbés, ara em sembla només queda una porta, molt poca cosa, un mas d'una família important i que tenien una capella i en aquesta capella encarreguen aquest retaule de l'Anunciació. Aquest és un retaule que va quedar com a propietat del Departament dels Pirineus Orientals, en tant que és a l'Alta Cerdanya. Va estar molts anys, 15 o 20 o més, guardat en una sala del Palau dels Reis de Mallorca, perquè jo l'havia intentat anar a veure moltes vegades i sempre em deien, sí, està darrere d'aquesta paret. I jo deia, sí, però jo no veig el retaule, només veig la paret. No et preocupis, que algun dia el traurem, I finalment, cap al 2020-21, el van treure, el van restaurar allà a Perpinyà i es va exposar un any a la Capella dels Àngels de Perpinyà, amb tan mala sort que va ser l'any del coronavirus i no es va poder fer, es va fer un catàleg, també es va fer un llibre, però no es va poder fer una inauguració, sí que es podia visitar, però no va tenir tanta difusió com potser hagués tingut. I després d'aquest any, el retaule va tornar a la parròquia, però ara a l'església parroquial, és a dir, a Sant Fructuós de Llo, no pas a la capella del Mas, perquè ja dic que la capella està en molt mal estat.
veieu, diu 84 anys després, és a dir, que va passar gairebé tot el segle XX a Perpinyà. Bé, aquest retaule també és una atribució, però, ja dic, l'estructura, aquest que us poso en blanc i negre perquè està destruït, és el de Sant Isidre, de Santa Margarida de Montbui, l'estructura hi fa pensar bastant, i novament els sants, el Sant Antoni de Pàdua, el Sant Isidre, en aquest cas a dalt hi ha Santa Teresa. Veieu, aquest és el Sant Isidre del retaule aquest del Mas Girbés i aquest és el Sant Isidre que vèiem abans de Ro, del retaule de Sant Antoni de Ro. O aquest és l'altre Sant Isidre de la parròquia d'Ur, que hi ha allà també amb una peana al costat del presbiteri. Per tant, ja dic, fixeu-vos amb les barbes, amb els cabells, amb els ulls, amb aquest nas tan afilat, amb els gestos de les mans, dels braços, amb el tipus de vestit. Jo, quan vaig a aquestes esglésies, entro i només veig sunyers. Tots semblen sunyers, però, clar, també has de vigilar. Però, veieu, i aquest tipus de decoració del vestit de la Santa Teresa és el que us deia abans que s'assemblava al dels àngels de Font-romeu del Daurador. Per tant, hi ha moltes coses en comú. Aquest és el relleu central del retaule de l'Anunciació del Mas Girbés, i allò és un relleu que es va salvar de la seu de Manresa. Quan Sunyer va tornar a Manresa també va fer el cadirat del cor, el cor de la seu, allà on seien els canonges, i aquest medalló es va salvar de la crema. Fixeu-vos també, novament, el gest de l'àngel, la posició de la Mare de Déu, són molt i molt semblants. Clar, el retaule del Mas Girbés no el tenim documentat, però el cor de la seu sí. Per tant, per estil, semblaria que és del mateix escultor. Igualment, aquest és també un altre retaule que hi ha a la parròquia de Llo, que és el de la Verge del Roser. Aquesta Mare de Déu que porta una mena de mantell que es posa aquí a la panxa amb una agulla. La de la dreta de tot és la del retaule de Nostra Senyora de la Vida de Vilafranca del Conflent. Aquesta la de Llo, aquesta la de Vilafranca, amb el mateix vestit i amb el mateix gest del nen. És que gairebé semblen la mateixa. Veieu? Aquest és el de Vilafranca de Conflent. I encara, en el Roser de Vinçà, a Prada de Conflent, també a prop de Prada de Conflent, la mateixa, aquí es veu molt malament, però la mateixa solució per la Mare de Déu del Roser. El vestit, el nen, per tant també molt semblants. Arribem als cordialers, perquè si no, no hi arribem. Aquí he fet una petita trampa, però això se'm va acudir ahir o abans d'ahir. Aquesta columna que hi ha al mig és del retaule aquest de l'Anunciació del Mas Girbés, d'aquest, perquè com que el van restaurar i el van desmuntar, doncs tenia fotos de detalls i un dels detalls era aquesta columna. Llavors, l'he posat aquí mig una mica fixant-me sobretot en la... És que les fotos es veuen molt daurades aquí i en canvi aquí es veuen molt millor, però bé, vosaltres el podeu veure en directe si voleu. És a dir, aquestes columnes salomòniques, perquè tenen aquest fust entortilligat, helicoïdal, que es decoren amb raïms, amb fulles de parra, fins i tot amb aquests ocells, que són pelicans. Bé, tota aquesta simbologia, encara que siguin obres molt petites, són d'una qualitat, d'una finor, d'una destresa que costa trobar en altres escultors. Llavors, jo per això m'inclino a pensar que també és sobretot aquest de la farmàcia Martí, de Josep Sunyer Raurell. I si no és ben bé d'ell, seria el taller. És a dir, ell hauria supervisat o hauria fet algun element i els ajudants o fins i tot el seu propi germà, el Pau Sunyer Raurell, l'haurien ajudat. Evidentment, aquí hi ha també, com ara, com sempre em penso ha passat al llarg de la història, hi ha una qüestió de diners.
Quan més pagues i més gran és l'obra i més espectacular, doncs més lluïment i més bon resultat. Aquí estem parlant d'uns mobles que havien de servir per una farmàcia per guardar medicaments. Per tant, no estem parlant d'un retaule com el de Cotlliure o com el de Llívia. I per tant, clar, això es nota. Però ja dic, dintre de que són obres més modestes, segueixen tenint una qualitat molt important. I per tant, una mica si mirem, perquè no ho he dit, però d'escultors treballant aquí a la Cerdanya n'hi havia molts, i de dauradors també a la mateixa època. Però si mirem l'obra conservada i mirem tot això que atribuïm a Sunyer, doncs hi fa pensar molt, la veritat. Bé, només em queden ensenyar dues. Ja dic que això tampoc no ho he dit jo per primera vegada. Ja ho va dir aquest noi, l'Adrià Vázquez, ho havia dit un mossèn de prop de Prada de Conflent que va fer un llibre als anys 70 que es deia Retaules barrocs del Rosselló. És a dir, com que aquests cordiolers es coneixien perquè estaven exposats aquí al Museu de la Farmàcia, doncs ja hi havia hagut historiadors que els havien atribuït al taller del Sunyer. I l'altra dada que hi podríem relacionar és que el germà, aquest Pau Sunyer, que abans havíem vist que sortia, que estava documentat a Puigcerdà, també està documentat aquí a Llívia, en aquests copiadors, que són els llibres que s'apuntaven, els medicaments que es venien des de la farmàcia, doncs en aquests copiadors, el 1725, em penso, el 1729, el 1730, surt Pau Sunyer, allà baix de tot, diu, per un fill de Pau Escultor, i aquí baix novament, per un fillet del senyor Pau Sunyer, i surt sempre com habitant a la vila de Llívia. Per tant, almenys el Pau Sunyer, perquè encara s'hi quedarà fins als anys 30, vivia aquí, i per tant, si vivia aquí, doncs què més fàcil que anar-li a demanar a ells que fessin els cordialers. Bé, les dues últimes obres que us ensenyo són com muntatges, perquè les pintures ja es conservaven, eren anteriors. Aquest és Vilanova de les Escaldes, és el retaule de la Mare de Déu de la Misericòrdia, i el que fa Sunyer aquí és segurament l'estructura arquitectònica i els sants, Sant Josep, Sant Antoni de Pàdua i el Pare Etern de dalt de tot. Aquí hi ha uns detalls. 1715, fixeu-vos novament la cronologia i els detalls. I l'altre és el de Sant Martí d'Ur, que també eren unes pintures que es conservaven del segle XV, que estan atribuïdes a un pintor que es deia Antoni Paitaví, i al segle XVIII Josep Sunyer munta aquestes pintures amb aquesta estructura arquitectònica, i aquí segurament ell esculpeix el Sant Martí del centre, i veieu aquests dos sants que us ensenyava abans són aquests dels laterals. Allà Sant Francesc Xavier i aquí Sant Isidre són aquests d'aquí. El Sant Martí del centre del retaule i els altres dos. Bé, una mica, això ja ho deixo estar, me quedo aquí. Ja dic, una mica és el repàs de especialment Josep Sunyer i Raurell a la Cerdanya. Insisteixo en això que una cosa és un retaule major com el de Llívia i l'altra és un muntatge que li encarrega la parròquia havent d'aprofitar unes taules pintades i tal, tot i que no s'ha de desmereixer, perquè la qualitat hi és i l'interès hi és. I ja dic, a part que tenim tota aquesta obra conservada, un altre dia potser ens haurem d'ocupar del taller del germà, perquè aquest Pau Sunyer Raurell, que us dic que encara va passar 10 anys més aquí, fins a cap a 1738 o 40, també està documentat que treballa a Caldegàs, a Sallagosa, a Ix, a Sant Pere dels Forcats, és a dir, que també hi hauria un altre capítol per resseguir la trajectòria del germà. Donar-vos les gràcies per tanta atenció i per tant d'interès i disculpeu-me per si estava una mica nerviosa, també pel temps, perquè vols dir tantes coses que et fa por allargar-te massa i fins aquí la conferència i si voleu fer alguna pregunta o que sigui, doncs endavant. Moltes gràcies.
Moltes gràcies, Teresa. Bé, si voleu fer alguna pregunta, abans passaré el micròfon per això. Algú vol fer alguna pregunta? Sí, un segon, si us plau. Quina fusta, un moment. Sí. Un segon, si us plau. És per la gravació. Sí, bueno, soc francesa, el català és ma especialitat, però de quina fusta eren fets? Ells en diuen en els documents fusta del bé, és pi blanc, és pollancre. És aquests arbres que es fan a les vores dels rius, a la ribera, que és una fusta que és relativament fàcil de treballar i que és la que hi havia amb més abundància. A vegades sí que en algun contracte es pot especificar que s'utilitzi algun altre tipus de fusta, però generalment és alba, és pollancre. Per això, per exemple, aquesta exposició que us deia a Girona es va titular Alba Daurada, perquè era pi blanc, aquest pollancre, que després es daurava. Clar, és una fusta que tampoc no és que sigui de gaire qualitat, perquè aquests retaules, a vegades jo m'he trobat que estàs a dins l'església i sents els corcs, si no han sigut restaurades, sents els corcs com van treballant. Com abans passava amb els mobles de casa, una mica, que a vegades quan els corcs s'hi posen tens treballs. Però és la que tenien, és a dir, això que deia abans, aquí no podien treballar amb marbre perquè no n'hi havia. Llavors, aquesta fusta era la barata, era la que tenien a prop, era la que podien treballar bé perquè era relativament tova i per tant és la que utilitzaven. Molt bé, no sé si teniu alguna pregunta més. Sí, vostè? Faig una pregunta totalment de profà, una mica tonta. No passa res. Abans has dit que els sants tenien uns models amb els nassos punxeguts i tal. Això és que a què responia? Agafaven models físics de persones que tenien per allà o no? No ho sé jo, això. Jo quan dic això dels nassos, ho dic sobretot per resseguir una mica aquest taller. És a dir, en el cas del taller del Sunyer, i Josep Sunyer Raurell, té aquest estilisme, per dir d'alguna manera. És com, jo què sé, miraràs un altre taller, el dels Costa de Vic, i veuràs que són figures més arrodonides o més grassonetes. En el cas del Sunyer ho fa així. Per què ho fa així? Doncs és a dir, no ho sabria. Pot ser que sí que en algunes ocasions hi hagi algun model, però no tant, jo diria, no tant en els trets de la cara o així, sinó amb això que deia abans dels gestos més abrandats, és a dir, aquestes figures que tenen les robes, que voleien, que aixequen els braços, que miren cap al cel, tot això és molt típic del barroc. És a dir, quan diem barroc, jo parlo, sobretot penso en Itàlia i en Roma i penso en el segle XVII. És a dir, això que dèiem de Bernini, de Duquesnoy, d'escultors d'aquests que treballaven a l'entorn del papa de Roma i que... Clar, això aquí ens arriba una mica més tard, a finals del XVII, principis del XVIII. Jo crec que en molts casos, no jo, molts companys ho creuen, ens arriba per la via del gravat, perquè aquests escultors no tenim documentat que haguessin sortit de Catalunya o d'Espanya, no havien estat a Itàlia, però sí que pot ser que en aquests gestos, en aquest treball de les robes, dels plecs, etc., beguin d'aquests models. Ara, això que dic per resseguir dels cabells, la cara, tal, això és molt característic de Sunyer. Per què ho fa així? No ho sé, perquè no sé si s'inspirava en models reals o la seva família, no en tinc ni idea, això sí que no ho sabem. Però aquest aire que tenen, aquest aire sí que és del barroc, de l'època del barroc. Fins i tot que he ensenyat aquest retaule de Sant Josep, aquí a l'ermita, clar, diu, doncs aquí hi enterra el seu fill i a més, i dedica un retaule al seu nom, al seu sant. Però més enllà d'això no sabem si aquest Sant Josep es volia semblar a algú o no. I sobretot les imatges eren, que això també potser no ho he dit o no hi he insistit, però les imatges a aquella època eren per la devoció.
eren imatges religioses, no se les miraven des del punt de vista estètic. El que volien aquí és que aquella imatge portés a la devoció, a la fe, a l'espiritualitat. I els àngels? I els àngels? Els àngels músics d'abans de Font-romeu? No. Sí, Els àngels, de què s'ocupaven els àngels? Clar, jo no m'enric, perquè soc catòlic i practicant. No, jo tampoc, només faltaria. Clar, però és que, és a dir, la religió cristiana precisament dona, diguem-ne, des dels inicis camí per imaginar. És a dir, els artistes, els escultors, els pintors, tal, sí que podien llegir la Bíblia o podien mirar un llibre, tal, però els àngels no els havia vist mai ningú. No. Clar, i en canvi, és que això és com allò també dels tres reis, mags. Per què n'hi ha un que el comencen a fer negre si enlloc es diu que sigui negre? Doncs perquè deien que un dels reis venia d'Orient i el van imaginar, mira, de color. Però vull dir que els àngels tampoc no els havien vist mai, igual que no havien vist mai la Mare de Déu ni els sants, però a veure, sí que existeixen repertoris d'imatges. A l'època medieval hi ha un llibre de sants que va circular molt i que els artistes el feien servir. Però el feien servir sobretot per la iconografia, és a dir, per saber si és allò que us deia abans, si és Sant Isidre ha de portar l'arada, ha de portar les espigues, ha d'anar amb vestit curt, però a l'hora de caracteritzar-lo, la cara, ningú els deia com havia de ser aquell àngel o aquell sant. No, és que no, això no... Jo crec que no estava establert. I aquí jo us he dit àngels músics, però fixeu-vos que no tenen ales, Són uns àngels que també són... que tampoc sabem si són nois o noies. Els àngels eren... no estaven definits. Això és complicat, no tinc resposta per si s'inspiraven en alguna cosa en concret o era fruit de la imaginació. No. Molt bé, no sé si hi ha alguna pregunta més o ja estan. Jo sí que volia fer una pregunta, Teresa. Has comentat que, per exemple, el retaule de Prada utilitzaven el relleu en comptes de l'escultura exempta i a partir de llavors a Llívia sí que fan escultura exempta. Això que és una qüestió del gust del comitè? És un estil nou? Jo penso que això sí que hi ha com una evolució estilística. És a dir, els retaules que s'havien fet des de l'època del Renaixement, 15, 16, 17, tal, eren més això que us deia fa un moment d'explicar una història en conjunt. I per tant si era amb escultura com si era amb pintura. Per tant, normalment el carrer central es reservava per l'escultura exempta, perquè hi havia d'anar el sant titular, però en els carrers intermedis hi havia o taules pintades o relleus, perquè així tu podies explicar tota la història del sant. Aquí Sant Pere, els miracles que va fer, si va estar a la presó, etc. Però això, cap a la segona meitat del segle XVII i principis del XVIII, comença a canviar. Llavors, fixeu-vos que a Prada encara hi ha els relleus en els carrers laterals, però ja hi ha molta escultura, perquè hi ha els apòstols, hi ha aquests àngels músics que us he dit, etc. I l'escultura, per dir d'alguna manera, anirà guanyant terreny al relleu, perquè ja no és tant explicar tota la història i tota la vida del sant, sinó això que diu l'Església del Concili de Trento reformada tal, que diu que ha de ser com transmetre el missatge principal de l'Església, evangelitzar, això. I per tant, les històries ja poder no seran tan importants i, ja dic, en aquest sentit, va guanyant terreny l'escultura exempta. El que passa és que a mi Llívia tampoc me sembla que sigui molt novedós o molt modern, perquè aquestes escultures laterals encara estan molt encabides a dins la fornícula, si veieu. Hi ha l'arc i les escultures queden a dins. En canvi, el cas de Cotlliure o el de Prada és més modern, això que les escultures estan per davant del retaule, estan davant de les columnes.
Això estic marejant molt, perquè ara, a més, vaig endavant en comptes d'enrere. Però, ja dic, el que seria modern de veritat, perquè és el que anirem veient, per exemple, amb aquest altre escultor que deia de Carles Morató, el Riner i tal, és que cada vegada es dona més importància a l'arquitectura i a l'escultura en relleu. I a poc els retaules es van simplificant per donar més importància al moble en si i a l'escultura. I això, ja dic, això és una mica anar deixant d'explicar totes les històries que es feien a l'època medieval, a l'època del Renaixement. El que compta és la fe, aquest abrandament, aquest gest declamatori que tenen les escultures, però no tant les històries. I això sí que ho anem veient a mesura que evoluciona el retaule, que ja dic, a mitjans del segle XVIII ja van desapareguent a poc perquè, bueno, aquest ja és un altre estil i aquest acte del rei que va dir doncs prou de retaules en fusta també els va afectar molt perquè no van poder acabar els que tenien a mig fer i la cosa es va anar acabant. Molt bé, doncs no sé si hi ha alguna pregunta més, si no ja concloem l'acte. Bé, només dir que aquesta conferència després la tindrem a YouTube penjada d'aquí uns dies, d'acord? Aquí la podreu recuperar o la podreu compartir o recomanar si voleu. També podeu recuperar la que va fer Adrià Vázquez fa un parell d'anys, i això, que també molt interessant, que també parla de la farmàcia barroca, no? I també quan has mencionat el tema del retaule del Mas Gervés, se m'ha gaudit un llibre que a nosaltres ens va servir molt per a comprendre tot aquest context barroc, que és precisament el que has citat, aquest catàleg, que a més es troba en línia. O sigui, vostès des de Google i això el poden cercar i el poden llegir i està molt bé perquè explica tot aquest context, diguem, d'obra de... Perdona, que jo us animo en dos sentits. Un, en què si vosaltres més o menys sou d'aquí del territori, pugueu tenir l'oportunitat de visitar les obres en el lloc, doncs és magnífic, perquè allà ja dic que aquestes esglésies encara és com si entressis al segle XVIII, i en moltes hi ha els bancs amb els noms de les famílies que s'havien de seure a cada banc. Hi ha les trones des d'on el capellà deia la missa, hi ha els confessionaris, l'orgue, és a dir, són esglésies que són com museus, perquè a dins ho tens tot allà. I en el cas d'aquest del Mas Gervés, que jo vaig participar-hi en un capítol, doncs vam estudiar el Sunyer, vam estudiar els Escrivà, vam estudiar aquesta família del Mas, que era una família molt important aquí a la Cerdanya, i és el que diu ell, poses catàleg retaule Anunciació Mas Gervés i te'l pots descarregar i es pot llegir i és molt interessant perquè te fas una idea de tot el treball d'aquests dos tallers, bàsicament el Sunyer i els Escrivà com a dauradors. Però ja dic, l'oportunitat de poder anar a visitar les obres, jo ara que he tornat em fa una il·lusió tremenda ni que sigui poder anar a Font-romeu perquè bueno, això a Catalunya, malauradament, en molts casos no ho tenim. Hem d'anar al museu i ja no veiem l'obra en el seu context original. Perfecte. Doncs bé, moltes gràcies. Gràcies a tothom per assistir i vinga, fins una altra. Que vagi bé. Adéu.